Benvinguts, benvingudes a aquesta jornada que es diu Monitoratge o Monitorant el Pirineu i fa referència als recursos hídrics i als riscos naturals que ens trobem enfront del canvi climàtic. Aquest acte s'ha organitzat des del Centre de Suport Territorial Pirineus, que té l'Institut, a Tremp, i s'emmarca en el que podríem dir la col·laboració de l'Institut i té amb el Geoparc, allà a la Conca de Tremp, Montsec, el que a vegades és conegut com el Geoparc Orígens. No? I això ho fa dins la sisena setmana dels Geoparcs Europeus, que va del 23 de maig, avui és 24, a 5 de juny. I amb motiu de què? Amb motiu de l'any internacional del desenvolupament sostenible a les muntanyes. Aquest és un tema que cada cop és més rellevant, no? L'Institut, ja des de fa temps, però en l'exercici de les seves funcions, vam dir que el 2015, però especialment des del 2017, treballa activament en diversos àmbits que tenen relació amb la situació d'emergència climàtica. Aportem dades, aportem informació i aportem, sobretot, coneixement. Tot imprescindible per a la planificació i previsió de les conseqüències d'aquest canvi climàtic. I en particular pel que fa a l'àrea litoral i a les àrees de muntanya. Pirineus, objectiu avui de la jornada. L'Institut col·labora amb diferents organismes del país i també ho fa amb diferents organismes internacionals. Amb què? En la generació d'escenaris per a l'anàlisi dels efectes d'aquest canvi climàtic en el medi físic. En particular, en l'anàlisi dels processos geològics actius i en l'avaluació del risc geològic i la seva mitigació. I ho fa per una major resiliència de la societat enfront de els efectes dinàmics relacionats amb el canvi climàtic. L'Institut enfoca gran part de les seves actuacions a donar suport científic i tècnic, sobretot a les polítiques del govern de la Generalitat, orientades al compliment dels reptes i compromisos europeus i internacionals. Quins són aquests dos? Jo diria que hi ha dos objectius clars. No? Un són els objectius de desenvolupament sostenible i l'altre els escenaris on es produiran els efectes més grans del canvi climàtic. Per tant, el monitoratge del medi físic és imprescindible per l'adaptació al canvi climàtic. La caracterització dels recursos hídrics i els recursos naturals esdevé clau per a un desenvolupament sostenible al Pirineu. Jo m'atreviria a dir que a tot arreu, però bé, avui parlem del Pirineu. En aquesta jornada divulgativa hi ha diferents entitats que treballen en aquest àmbit i que presentaran els treballs avui. I faran referència a aquests treballs a què? Doncs a l'estratègia pirinenca del canvi climàtic, el projecte Piragua, caracterització del cicle hidrològic als Pirineus, l'eina Infrogruix Neu, referent al gruix de neu i la seva comparativa climàtica, el projecte Primeau, prevenció i gestió del risc de desllavissades, la xarxa experimental de mesura dels paràmetres físics dels sòls. Tot això ho farem amb un programa que començarà ara, si no m'allargo massa, doncs estava previst que a les 4:05 comencés, amb les presents. L'estratègia pirinenca del canvi climàtic, una estratègia per la corporació, per la cooperació en l'acció climàtica. Això ho farà l'Eva García. A les 16:20 fins a les 16:40, l'Infogruix Neu, una eina per a l'avaluació climàtica del gruix de neu a càrrec de Santiago Manguat. De 16:45, els recursos hídrics dels Pirineus del segle XXI, impactos del canvi climàtic i altres factors a càrrec de Santiago Beguini. I per últim, encara falten dos més. De 5 a 5:20, els episodis regionals d'esllavissades als Pirineus catalans, des de l'aiguat del 1907 fins al temporal de Glòria. I a les 5:20, aquest sí que és l'última xerrada, parlaran de la xarxa experimental de mesura de paràmetres físics dels sòls, un recurs inapreciable però essencial i molt vulnerable al canvi climàtic. Per tant, després hi haurà un torn de paraules, que també està previst que siguin a 20 minuts, però que si s'allargués
alguna cosa més, doncs tampoc passaria res. I això és tot per part meva i, per tant, ja passo la paraula a la Eva García. Eva, quan vulguis. Moltes gràcies, director, per la seva introducció i gràcies sobretot a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya per organitzar aquestes jornades, posar el focus en el monitoratge, que és tan important per poder prendre decisions entorn al canvi climàtic. I bueno, intentaré presentar-vos, encara que no em veigueu, doncs jo soc l'Eva García Balaguer, que soc coordinadora de l'Observatori Pirinenc de Canvi Climàtic. És una iniciativa dels 7 territoris entorn del Pirineu i amb ell hi ha el que ens dediquem principalment a l'observatori des de la CTP, Comunitat de Treball dels Pirineus, és precisament des de fa uns anys a posar el focus sobre el que està passant a les muntanyes, a la nostra serralada pirenaica entorn al canvi climàtic. Això ho fem des de la cooperació i la coordinació entre els 7 territoris, que com us deia són les comunitats autònomes de la vessant sud, més Andorra, més les dues regions franceses. Aquests dies estem ja de finalitzant un dels els que li hem dit el tercer projecte, el projecte OPCC, Observatori de Tercera Generació, que es diu ADAPIR. Per què parlem de la tercera generació? Doncs perquè, com us deia, fa ja 10 anys que el que estem és intentant posar d'acord, coordinar diferents entitats, tant científiques com de recerca, com sectorials, com amb la pròpia administració. La nostra base són les regions, els governs regionals, i per tant la nostra funció sobretot és aconseguir una informació i una consolidació del coneixement per fer-la útil per l'adaptació, per prendre les mesures d'adaptació. Aquests dies, la setmana passada, vam tenir a Bilbao, vam fer el quart col·loqui internacional sobre el canvi climàtic, ens vam reunir més de 200 persones i entre elles doncs, l'objectiu principal era posar ja de relleu i presentar els principals resultats que havíem obtingut en aquests dos últims anys i mig. Però com us dic, és un treball ja de 10 anys en vista i estem preparats pels propers anys. Tenim un pla operatiu que us explicaré fins al 2030 i una visió compartida entre tots els territoris fins al 2050, quan s'han de complir els objectius generals de neutralitat climàtica. Bé, l'OPCC, l'Observatori, és un engranatge de cooperació. Un engranatge que vol recollir, com us deia, les interrelacions, els fer enllaç amb els diferents... Eva, perdona, bona tarda. No sé si estàs passant la presentació, però està clavada en la primera, amb la portada. Doncs sí, ja vaig per la tercera, si no m'equivoco. Perdó. Aleshores, no sé, què em recomanes? Ara estem en una que posa què aporta l'OPCC. Sí, però pues aquesta sí. No la veieu en presentació, no? El format, doncs ho hauré de fer així, ja em perdonareu, perquè si no passa. Perfecte. Ho havíem provat ja per l'organització, que sapigueu els que esteu a casa o en línia o presencials, que ho hem intentat, no? La setmana passada vam fer proves, tot va funcionar, però avui és el dia que no hi ha res que funcioni. Perdó, espero que el missatge sí que arribi. I com us deia, l'Observatori és un engranatge que sobretot el que fa és generar recursos. Un dels principals recursos després del monitoreig d'aconseguir una homogenització entre les diferents entitats de totes les bandes, de totes les vertents de la serralada que estan fent els diferents seguiments, els diferents monitoreig, agafar metodologies comuns que ens permeti homogenitzar aquestes dades i treure conclusions a escala pirenaica. Aquesta és la nostra funció, una escala doncs que si no es treballen en comú no s'arriba a aquesta informació. Tenim un geoportal on es van volcant totes les dades i els indicadors. Generem a partir d'aquestes dades indicadors diferents i on està lliure a tots els públics i es poden descarregar i el que volem precisament és que se'n faci la major utilitat possible i està en continu procés
de millorar l'accessibilitat i de millorar el contingut. Actualment ja són més de 600 capes d'informació i tindreu, el Santiago Veguería us explicarà, per exemple, Piragua, uns dels projectes importants que ha generat molta informació a escala pirenenca també. La nostra funció, sobretot, també és engegar experiències pilot, o sigui, provar realment instruments, això sobretot estem treballant amb el tema dels riscos naturals i solucions basades en la natura, com aquestes solucions poden ser eficaces també per resoldre aquests riscos. I fent experiències pilot, el que fem després és transferir-les i a tots aquests coneixements que siguin profitosos per a la resta dels territoris. Al mateix temps, constatar que hi ha molta gent que està fent experiències interessants de tot tipus, de gestió forestal, de gestió d'agropastoralisme, de gestió, per exemple, també amb temes de vinya, que també el que fem des de l'OPSC és recolzar la transferència i la comunicació i la difusió. Bé, amb la idea, quina és la idea de tot això? Pues la idea és que es puguin replicar i, per tant, que tinguem una acció climàtica el més ràpid possible i el més sòlid possible. Aquí em quedaré. Només dir-vos que d'aquests resultats que acabem de presentar la setmana passada, com us deia, de DAPIR, un dels fets importants i diferencials és que a partir d'ara tindrem un boletí d'indicadors climàtics anual per tot el Pirineu, amb l'esforç no només de dades climàtiques, sinó també d'indicadors de fenologia, d'indicadors rellevants sobre el que està passant en els ecosistemes. La idea és anar-lo ampliant, però per poder fer aquest boletí anual necessitem, com dèiem al principi i també ha comentat el director, hi ha un passat de recollida amb una homogeneïtat i també amb perspectives de futur de continuar aquestes observacions. Bé, per no allargar-me excessivament, si em voleu avisar quan estigui a punt d'acabar, aniré passant les diapositives. L'important, com us deia també, és amb aquesta quarta generació de treball de l'Observatori, el que hem aconseguit generar és ja una estratègia comuna, una estratègia pirinenca a àmbit de tota la serralada. És veritat que cada regió, cada territori té la seva, avui en dia ja disposa d'una estratègia i que aquesta, el seu àmbit, és precisament el fet de ser transfronterer. El canvi climàtic no coneix de fronteres, hi ha molts problemes que seran comuns i que uns territoris tenen i altres els rebran i que, per tant, això ens pot permetre una millor adaptació i una millor preparació. Per l'altra banda, fer la constància de que els Pirineus és un territori d'interès, és un territori on estan passant ja moltes coses, que està rebent els impactes per sobre de les mitges calculades a nivell mundial i a nivell general, i que moltes de les estratègies territorials no en feien aquest constat. Per tant, aquests dos valors són els principals que ha portat aquesta estratègia, junt a que l'eina és precisament és el moment de la cooperació, el demostrar que portem 10 anys fent aquest d'interfàs, fent aquestes connexions, i això realment és el que ens permet ser a nosaltres mateixos, a totes les entitats del Pirineu, més resilients. I, per tant, és una aposta ferma per la continuïtat de la cooperació i de la coordinació. En aquest moment, què voldria dir de cara a la comunicació, no? Què és això de ser resilient? És una paraula que utilitzem molt en els àmbits que estem acostumats, però s'ha d'aconseguir també als diferents sectors, als diferents àmbits que han de prendre les decisions, traduir el que realment vol dir aquesta paraula. I nosaltres, basats en aquests principis fundadors, que com us deia és la cooperació transfronterera, les accions innovadores, també us n'he parlat, la generació i la transferència de coneixement,
i aconseguir una sinergia amb les estratègies que ja existeixen a nivell pirinenc i que existeixen a nivell dels territoris. I tot això ens permet donar una visibilitat i atreure una sèrie de fons nous a Europa, donant visibilitat a una cadena muntanyosa que poder, a una serralada que poder a nivell europeu doncs no és tan visible. No? Tothom té més en ment doncs, altres com els Alps o com els Carpats o que són que se'n parla més. En definitiva, nosaltres ara disposem de tot aquest treball amb participació de moltíssimes entitats, ara parlaré del procés de participació, una visió, com us deia, de 2050, però el que és més important és que aquesta estratègia ha estat orientada a un pla operatiu a 2030 amb una novetat també, que és amb un enfoc sistèmic, integral. No passar, hem intentat aportar la complexitat o que es reflexi en aquesta estratègia, la nova visió cap al canvi climàtic, on és necessari implicar no només els temes tradicionals de parlar de l'aigua, de la forestal, sinó com tot això contribueix a l'economia de muntanya, a la resiliència dels espais naturals, a la població i al territori, i en dos bases fonamentals per nosaltres, que és allà on som experts, amb l'anàlisi, l'homogeneïtzació i els continguts de dades ja climàtiques i l'especial governança que porta la cooperació. Són cinc eixos diferents, com us he comentat, bueno, cinc sistemes que volen donar resposta a 15 desafiaments i amb 38 línies d'actuació molt complertes. Cada una d'aquestes té a la seva vegada accions, 72 accions, que cada una d'elles té una fitxa sobre quines iniciatives i cap a on s'han de desenvolupar. Com us deia ja, tot molt pensat per l'aplicació i l'aplicació en la cooperació. El sistema de governança, com us deia, és una de les novetats, bueno, de les característiques principals de la CTP i pressuposat de l'Observatori, no? Com aquests diferents comitès que tenim organitzats, els projectes, els monitoratges, els fem a través dels comitès de coordinació amb diferents entitats. ADAPIR, per exemple, té 12 entitats diferents que estan aportant informació i treballant en conjunt, però també hi ha altres projectes, com és el cas de Piragua que veureu avui, o altres com a Flora Pir abans o Replim o el Climafort. Us parlo de projectes que són més orientats a temes concrets i que al mateix temps formen part d'aquest comitè de coordinació i es permet doncs, ampliar aquests coneixements que necessitem i oferir-los a tots. Hi ha una governança, hi ha un nou, amb aquesta estratègia ens hem dotat d'un nou òrgan, que és aquesta taula de seguiment, amb el que volem és aquest esforç que hem fet d'arribar als territoris a través de totes les entitats i tenir en directe, diguem, el que està passant en cada territori, mantenir-lo també en l'aplicació d'aquesta estratègia. Bueno, això ha sigut un treball, com us deia, d'un any i mig, molt pausat i sense perdre peu, perquè havíem de fer una estratègia, havíem de fer un pla operatiu i, a més, havíem d'aconseguir ja formalitzar un gran projecte a Europa per estimular la seva aplicació. Aquesta és una mica la diapositiva que respondria a aquesta idea de passar sempre a la pràctica. I això com ho hem aconseguit? Doncs com us deia, com amb una experiència de 10 anys, però sobretot amb una implicació en aquests darrers any i mig de molta gent, de 660 persones, en tots els processos de tallers, tant temàtics com territorials, com per diferents mecanismes, tant online com en presencial. El pla operatiu ja era amb iniciatives concretes. També es van rebre més de 424 propostes concretes que han estat recollides en aquest pla operatiu, organitzades en 72 accions que són les que formen part del pla operatiu. I com us deia, una proposta ja d'un LIFE integral, és un LIFE diferent, és un LIFE
per desenvolupar les estratègies amb 8 anys de perspectiva de treball i aquest LIFE està organitzat amb tasques, que veieu les tasques, 33 tasques i 150 subtasques. En realitat és un gran projecte, no només pels anys i pel finançament, sinó perquè ve a basar-se en la cooperació i la coordinació de 47 socis diferents i 10 entitats associades. Esperem que tot això, tot aquest treball tingui el seu fruit, bueno, ja l'ha tingut, l'èxit que requereix. Aquest èxit que el sabrem a finals del mes de juny, principis de juliol, si la Comissió Europea ens fa partícips d'aquests fons que us deia de LIFE especials. El pla està valorat amb uns 80 milions d'euros necessaris d'aquí a 2030 per implementar en els diferents sistemes i un dels sistemes, en el sistema sobretot de el sistema 2 d'ecosistemes de muntanya, el tema de l'observació i de com perennitzar, de com fer contínua, no? I cada vegada més sòlida tot el tipus, la diferent tipologia d'observacions que necessitem per treure conclusions bones del que està passant sobre els impactes del canvi climàtic, doncs n'és un dels eixos principals amb una dotació financera també important. Però si no és aquest projecte, que en tenim moltes esperances i estem convençuts que és una proposta molt diferent a Europa, que no n'hi ha una altra com aquesta. De fet, és la primera estratègia en aquesta temàtica transfronterera que es planteja a nivell europeu. Estem preparats per, com veieu, amb moltes entitats en l'ecosistema de l'UPCC, un ecosistema d'entitats, per buscar altres fons, muntar altres projectes que ens permetin desenvolupar totes aquestes idees que tenim. I jo ho deixaria aquí, si us sembla bé. No sé si hi ha alguna cosa que pugui aclarir. M'he de disculpar també per dels temes tècnics, és que no podré estar tota la jornada. Per tant, no sé, demano l'organització o bé si hi ha alguna pregunta, algun interès especial, la pugui resoldre ara i si no, doncs que me la passeu i de totes maneres en la meva presentació la primera fulla, que hi ha el meu correu electrònic i quedo a la disposició de qualsevol dels participants o de les persones que hagin estat aquí avui per resoldre qualsevol problema o qualsevol dubte o qualsevol aportació que puguem fer entre tots a la situació de canvi climàtic i Pirineus. Gràcies, Eva. De moment no hem rebut cap pregunta. Gràcies pel teu temps i passem al següent ponent. Molt bé. Doncs gràcies a la vostra disposició. Només, si em deixeu, acabar amb una dada que està al boletí, que la vam fer pública la setmana passada, com es deia. Les observacions actuals des de 1958-59 fins al 2000 ja donen un increment de temperatura mitjana als Pirineus de 1,6. És a dir, estem per sobre ja de l'objectiu que s'havia marcat a nivell mundial a l'acord de París. Només per fer constat de que entre tots hem d'aconseguir que això canviï, no? Res més. Moltes gràcies a tots i a totes. Molt bé, moltes gràcies a l'Eva, a tots els assistents a la jornada i també als companys que estem fent les diferents presentacions. Jo sóc en Santi Manguan, treballo a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya en la unitat de predicció de llaus. Un segon. Doncs i avui us parlaré d'InfoGruix Neu, que és una eina per a la valoració climàtica del gruix de neu al Pirineu de Catalunya, les nostres muntanyes. De fet, des de diguem que l'estudi de la neu admet multitud d'aproximacions, és part del medi on té lloc la vida i moltes espècies hi estan adaptades. És el lloc on molta gent fa activitat esportiva o de lleure i, per tant, hi ha un gran volum de negoci associat. Quan font ha d'haver un recurs i aquesta aigua va per als ecosistemes, als rius, als embassaments. També admet l'aproximació que és més nostra, no? La de la inestabilitat i, per tant, la probabilitat que la neu
doni lloc a allaus i aquestes allaus danyen, produeixin danys a persones, a infraestructures o altres béns. I també és important perquè és un indicador de quins canvis estan tenint lloc en el clima, d'acord? I una mica ens centrarem en aquest últim tema. De fet, nosaltres, com a unitat de predicció d'allaus, hem de monitoritzar moltes variables del mateix nivell a tota l'extensió pirenaica. Nosaltres comptem amb una quarantena de punts d'observació, més o menys regulars. Alguns són en forma d'estacions automàtiques, en forma d'estacions manuals, parcel·les, on anem a fer mesures de camp, etc. En total, aquesta densitat de punts d'observació el que ens permet és fer una validació de totes les dades que van arribant. És a dir, cada vegada que arriba una dada d'una estació, per exemple, automàtica, i hi ha alguna incorrecció o d'una estació manual o de la que sigui, doncs en tenir aquesta plataforma privilegiada, d'alguna manera, aquesta forta densitat de dades, doncs podem procedir a una validació, d'acord? I, de fet, en la nostra tasca de seguiment del mantenival, en l'edició del butlletí de perill d'allaus, sempre, al llarg de tota la història, hi ha hagut un apartat dedicat a la distribució del mantenival. És a dir, a partir de quina cota podem trobar neu, podem trobar continuïtat de neu en cada orientació, quins són els gruixos característics, si hi ha acumulacions, si hi ha deflacions, etc. I, a més, en els últims anys, també parlem d'excedentarietat, normalitat o dèficit en el cas del mantenival. He trobat un butlletí al 95, però el primer val a dir que és de l'any 1991. Per tant, hi ha una bona continuïtat, ja hi ha 31 anys de dades en aquest sentit, o d'història de butlletí, no? I, de fet, ja en el passat es feien uns primers mapes, s'emetien al públic, on es detallaven gruixos totals de neu a terra per una bona quantitat de punts, i també la neu recent caiguda en les últimes 24 i 48 hores. D'acord? Això, doncs, ja per finals dels 90, principis dels 2000, ja s'emetia en producte com aquest. Actualment, posem a disposició del públic el que nosaltres anomenem InfoGruix Neu, que és un servei d'informació diària dels gruixos de neu a Pirineu de Catalunya, on es poden consultar els gruixos actuals de la temporada present i tota la història, tots els gruixos que tenim, totes les dades històriques. Són dades representatives de diferents sectors i, per tant, de diferents climes al llarg de Pirineu. Conté la valoració climàtica dels gruixos, aquesta excedentarietat, normalitat o aquest deficitarisme del que parlava abans, i s'actualitza diàriament d'octubre a juny, i és un producte que emetem o posem, perdó, un servei, no un producte, que posem a disposició del públic des de l'any 2008. I en realitat està composat per gràfiques com la que veieu. Aquí veiem la de Bonaigua d'aquesta última temporada, i en aquest veiem aquesta àrea blava on es pot veure l'evolució del gruix cada dia. Això cada dia té una barreta més i es va actualitzant, no? Per exemple, doncs podem veure les fortes nevades després de la Puríssima, les nevades després de Reis, no? Amb forts increments del gruix, no? Un parell de mesos pràcticament d'anticicló, i novament, doncs, a la primavera, doncs aquesta temporada ha tornat a ser dinàmicament, meteorològicament dinàmica, d'acord? A part, hi ha totes aquestes línies, que són els percentils 10, 30, 50, 70 i 90, i si de moment no són això, els percentils, no passa res, perquè ho intento explicar una mica més endavant. Molt bé, doncs presentem aquestes dades de gruixos de neu per un total de 7 estacions, d'acord? Són les estacions de Saseuba, Boí, Bonaigua, Malniu i Cadí Nord. Totes aquestes són estacions automàtiques de titularitat del Servei Meteorològic de Catalunya, d'acord? I totes elles estan entre els 2.100 i els 2.500 metres d'alçada, d'acord? Aleshores, el que es publica cada dia és la dada validada de gruix de neu a les 8 del matí. A les 8 del matí, per què? Doncs perquè coincideix amb les dues altres estacions, no? Que són la de Vall de Núria i de Pastuïra. Núria es troba, doncs, a prop del santuari de Núria, gairebé 2.000 metres, i és una estació manual, titularitat
d'AEMET, de l'Agència Estatal de Meteorologia, i per últim doncs, hi ha l'estació de Pastuira, que gestionem nosaltres des de l'Institut Cartogràfic i també és manual. D'acord? Doncs bé, coincidint amb les observacions matinals de les estacions manuals, doncs, es publiquen les dades de les 8 del matí. Aquestes diferents observacions, en realitat, doncs, són representatives dels tres grans climes del Pirineu. No? Podem parlar d'una zona d'influència atlàntica, oceànica, d'una zona d'influència mediterrània, més de llevant, de situacions de sud i d'est, i un clima continental o de transició, doncs una mica no tan influït per cap d'aquestes dues masses d'aigua. Aleshores, hi ha com a mínim dues estacions a cadascun dels diferents climes. Molt bé. I el producte té aquesta forma. Sí, el vídeo funciona. Que abans semblava que sí funcionava. D'acord. El podem trobar al web del cartogràfic, icgs.cat/infogrusneu. Podem trobar un mapa i es presenta cada dia actualitzat doncs, el gruix a les diferents estacions. Podem consultar l'històric, per exemple, aquí he triat des de la temporada 16-17. O podríem triar, doncs, per exemple, una estació amb el niu i veure quin ha estat tot el seu històric, tota la seva trajectòria de gruixos. D'acord? Molt bé. Per què són importants aquestes dades? Doncs nosaltres li posem valor per dos motius. D'una banda, perquè són representatives. És a dir, dintre de cada clima s'han triat estacions doncs, que reflecteixen bé els increments, els gruixos i les disminucions també, és a dir, en definitiva, tota l'evolució del gruix de neu a cadascun d'aquests sectors. D'acord? I d'altra banda, doncs, la possibilitat de validar. No? Com deia abans, tenir aquesta densitat de dades ens permet fer una valoració crítica abans de publicar cap dada. D'acord? En el cas de les estacions manuals, a més, les observacions es fan a partir d'una clau que és compartida per tots els centres que treballem a Pirineu, que és la clau NIMET, perquè d'aquesta manera tothom fa les observacions de la mateixa manera i a part tenim contacte amb els observadors, es fa formació per tal que no s'introdueixen errades i que la metodologia sigui similar, d'acord? Sigui la mateixa, no similar. Molt bé. Un altre requisit per presentar les dades és que tinguin cert interès climàtic, d'acord? I en aquest sentit, doncs, tenim dades ininterrompudes des de l'inici de les mesures de totes les estacions. La més jove, 19 anys, doncs estaria entrant a la universitat aquest any, és la de Cadí Nord. La majoria estan entre els 23 i els 27 anys, aproximadament. I la de Gana, la més antiga de les sèries climàtiques que tenim, és la de Vall de Núria, ja amb 37 anys, ja doncs, amb una hipoteca. I aquí he marcat 30 temporades. Per què és important aquesta dada de 30 temporades? Doncs l'Organització Meteorològica Mundial recomana que per tenir coneixement climatològic concret del clima d'un lloc, no és suficient amb un any de dades, dues temporades de dades, tres, cinc temporades de dades. Per què? Doncs perquè jo puc tenir tres mesos de març consecutius que siguin plujosos o cinc novembres que siguin càlids o deu desembres que siguin ventosos. Però a mesura que vaig tenint una quantitat progressivament més llarga de dades, doncs ja puc parlar, ja puc descriure amb major detall tant els fenòmens normals, habituals, com també els extrems de cada lloc. I és aquest llindar de 30 temporades el que marcaria l'Organització Meteorològica Mundial. Molt bé, i ara sí que vaig a parlar de percentils. És un concepte estadístic que ens permet conèixer una població com funciona, d'acord? Per exemple, imaginem que jo tinc una classe, una empresa amb 10 persones i vull conèixer la seva alçada. Vull tractar estadísticament l'alçada d'aquestes persones. Doncs per treballar en percentils, jo els endreçaria de la persona de menor altura, no? Aquí tinc una de 1,54 m, i cap a la de major altura, 1,95 m, i a mi em pot interessar saber, per exemple, quin valor té la meitat de la població per sota i la meitat de la població per sobre, d'acord? Doncs en aquest valor d'aquí,
li diria percentil 50. És a dir, el 50% de la població em quedaria per sota de quin valor? Doncs entre el 1,70 i el 1,76 doncs faria un promig i el 1,73 tindria la meitat de la població per sota i la meitat per sobre. Però puc utilitzar qualsevol percentil. Són molt emprats el percentil 25, el percentil 75, el 10, el 90. Per exemple, si jo volgués saber quin valor supera el 80% i té per sobre només el 20% restant, doncs buscaria el percentil 80, el calcularia i el tindria aquí entre aquests dos valors, 1,83, 1,85, doncs el 1,84 tindria aquest percentil. D'acord? Molt bé, doncs això és el que es presenta, això és el significat de les diferents línies. No? El 10% de les temporades queda per sota d'aquesta línia cada dia a l'estació de Bonaigua. I a l'estació de Vall de Núria doncs, tindrà una forma diferent, lògicament, perquè el clima és diferent. Per exemple, aquí he representat la temporada 16-17 per les estacions de Bonaigua i Núria i veiem com la majoria de la temporada Bonaigua queda per sota del percentil central, el percentil 50, d'acord? Mentre que la mateixa temporada de Núria, bona part de la temporada queda per damunt. El gruix de neu queda per damunt d'aquest percentil 50. Aleshores, nosaltres fem la següent valoració climàtica. Al voltant del percentil 50, concretament entre 30 i 70, parlaríem de gruix de neu normal, d'acord? Dintre de la normalitat. Per sota del percentil 30 parlaríem de gruixos deficitaris o fins i tot molt deficitaris si ens trobem per sota del percentil 10. I per damunt del percentil 70 parlaríem de gruixos excedentaris o fins i tot molt excedentaris per damunt del percentil 90. Aleshores, fixem-nos, jo aquest triat, per exemple, el dia 15 de març del 2017, teníem un gruix per sota del percentil 30, és a dir, deficitari, al sector de Bonaigua, no? I alhora tindríem un percentil per damunt del 70 a la zona de Vall de Núria. Però fixeu-vos que en realitat tenim 1,40 m i 50 centímetres. És a dir, el gruix total és molt superior a Bonaigua. D'acord? Per què? Doncs perquè estem comparant les dades amb la seva pròpia mostra. D'acord? Amb el seu propi comportament climàtic. Molt bé, però parlant de canvi climàtic, ens interessa saber això de gruixos de neu, quines pistes ens està donant, quina evolució i com és de significativa. Per això hem triat l'estació de Vall de Núria, que insisteixo és la més llarga dels que comptem a Catalunya. Hem representat el gruix de neu per les diferents temporades, el gruix de neu mitjà, d'acord? De la temporada 85-86 fins a la 2021-22. I veieu quina forta variabilitat climàtica interanual tenim, no? Per exemple, de la temporada 94-95 a la 95-96 passem d'un centímetre i escaig a 63 centímetres, és a dir, és una variabilitat molt forta. Si intentem buscar una tendència en aquesta sèrie, resulta que ens dona un pendent molt baix, un pendent de 0,02 centímetres per temporada i, a més, positius, no? Que és una cosa que pot sobtar. En realitat, aquesta quantitat és molt baixa. Això significa que en 37 anys de dades el gruix no hauria augmentat menys d'un centímetre en total. D'acord? Per tant, és una dada molt poc rellevant. A part, el coeficient de correlació és molt baix, és a dir, no, diem, aquesta recta descriu molt malament tot el moviment, no? Tota la variabilitat en els gruixos i quan intentem aplicar un test de Mann-Kendall, no? que és d'alguna manera el baròmetre que ens diu si aquesta tendència és sòlida des d'un punt de vista estadístic, doncs el test és molt clar i no hi ha una significació estadística. Per tant, no podem parlar d'una tendència encara. Quin és el problema? Doncs que encara falten anys i això, vull dir, estem parlant de l'estació que té més temporades. Per això és tan important aquesta regularitat, aquesta estabilitat en la mesura de les diferents variables. Alguns resultats o fenòmens que podem visualitzar a partir d'infragruix neu, doncs, per exemple, el cas del Garona del juny del 2013, aquí he representat totes les gràfiques entre el 2010 i el 2015 de l'estació de Bonaigua. I si us fixeu aquí, doncs l'1 de juny
del 2013, quan el gruix havia de ser proper als 0 centímetres, no? Ja hauria d'estar exhaurint-se, doncs resulta que teníem 3 metres de neu a l'estació de Bonaigua. A meitat de mes van haver-hi unes pluges molt intenses en el sector i es va produir un episodi de fusió molt accelerat, molt intens, degut a aquestes pluges. Aquí tampoc s'aprecia molt, però la disminució és molt sobtada en el gruix de neu. A part de l'aportació de la pluja, doncs, va haver-hi una fusió accelerada, doncs, que va causar en part aquests estralls que podem veure a la presentació. Més fenòmens que podem veure, doncs, per exemple, el cas de Glòria, no? En aquelles nevades que van arribar a 1,80 m als sectors més elevats del Pirineu més oriental. Aquí a Pastoira veiem, doncs, Pastoira és una cota baixeta, diguem, són 2.000 metres, doncs ja hi ha un increment d'un metre de neu i veiem el paisatge, que hi conegui Ull de Ter, doncs estarà habituat a un paisatge molt diferent, més pedregós, més irregular i molt més afectat pel vent. Per exemple, el Filomena, no? Que va causar estralls a bona part de la península, però que en realitat no és, com veieu, no és una nevada destacable, és a dir, a Pirineu en podem tenir diverses com aquesta al llarg de cada temporada. I un altre cas que volia assenyalar és el del 10 de gener d'aquesta temporada, on es va assolir el rècord històric de gruix de neu amb el niu. D'acord? És a dir, és d'aquesta temporada, concretament, amb 1,40 m de neu. Aquesta depressió no he trobat que tingui nom, és a dir, he fet la cerca, i no és com a Glòria o el Filomena que hagin passat a història, sinó que realment doncs, aquest increment tan fort de gruix doncs, no n'ha associat a cap episodi històric. El que hi ha una mica associat al nostre àmbit, doncs va produir un episodi de molt intensa activitat a Llavosa. Aquí veiem el municipi de Garòs, a la Vall d'Aran. I veiem com hi ha múltiples allaus que queden aturats en un dic de contenció doncs que aturaria aquestes allaus abans d'arribar al poble. D'acord? Bé, per anar concloent, doncs InfoGruix fa el seguiment climàtic del gruix de neu a Pirineu de Catalunya. Aquestes dades, doncs, des del Servei de Predicció d'Allaus, doncs, mesurem, validem i mantenim aquest monitoreig. Pot servir a l'usuari de muntanya hivernal per a la planificació de les seves activitats i així, més en clau de canvi climàtic, doncs, de moment les sèries són curtes. Cal seguir mesurant per obtenir tendències climàtiques que siguin estadísticament sòlides, estadísticament significatives. I per part meva, doncs, agrair-vos un altre cop l'assistència a la participació i us deixaré amb el sentit vagaria del CSIC, de l'Estació Experimental de l'Aula d'EI. Moltes gràcies. Muy bien. Muchas gracias. Buena tarde a tothom. Buenas tardes. Muchas gracias primero por la posibilidad de participar en esta jornada muy interesante. Quiero confirmar que me podéis escuchar bien y que veis mi presentación. ¿Sí? Todo va bien, Santi, adelante. Ok, vale, porque antes he tenido algunos problemillas, pero creo que ya se han resuelto. Bueno, muy bien, pues os voy a contar un poquito, un poco por encima, porque no hay mucho tiempo, pero para que conozcáis un poco los resultados de un proyecto que se ha llamado Proyecto Piragua, que hemos desarrollado pues, en los últimos 4 o 5 años en el marco de un proyecto, de un programa Interreg POCTEFA. Es un programa de cooperación internacional en áreas fronterizas y en este proyecto pues, hemos participado 9 instituciones de Francia, Andorra y España. El objetivo general de este proyecto ha sido hacer una evaluación de los recursos hídricos de los Pirineos en el contexto del cambio climático. Y también hemos trabajado pues posibles medidas de adaptación en los distintos territorios pirenaicos. Hoy me voy a centrar en la primera parte, en la evaluación de los recursos hídricos en el contexto del cambio climático. Y antes de proseguir, si puedo pasar. Ah, sí.
Antes de proseguir, bueno, un poquito de publicidad, porque como lo que yo os voy a presentar es una pincelada, pero para cualquiera que esté interesado, os voy a dejar dos fuentes de información. Una es la propia página web del proyecto, que es este enlace que tenéis aquí primero, el que pone Piragua, donde todavía no hay mucha información porque estamos maquetando ahora los informes finales, pero pues a lo largo de este año o dentro muy, muy pronto va a estar ya el primero, que es el informe de base física, y el informe de opciones de adaptación va a tardar un poco más, pero va a estar también dentro de este año. Y luego el otro enlace es el de el geoportal del Observatorio Pirenaico de Cambio Climático, donde vais a poder consultar interactivamente tanto las cartografías, he puesto aquí un pequeño ejemplo, tanto las cartografías como las series temporales de todos los datos, tanto observados como modelizados. Y además es posible elegir, pues bueno, todo tipo de variables para, digamos, sacar exactamente los datos que a uno le puedan interesar e incluso descargarlos, ¿vale? Entonces, si estáis realmente interesados, os animo a consultar estas fuentes de información. Vale. El Pirineo. Evidentemente, el Pirineo es un territorio de agua. El agua es uno de los elementos característicos del paisaje y de los ecosistemas de los Pirineos. Pero también el agua es un recurso natural estratégico de enorme importancia y que se utiliza no solo en la cordillera pirenaica, sino mucho más allá, en toda su área de influencia, ¿no? Desde Toulouse hasta Barcelona, Zaragoza, desde casi Bilbao hasta el Cabo de Creus, ¿no? Hemos hecho un inventario y estimamos que se utilizan unos 7.000 hectómetros cúbicos de agua generada en los Pirineos cada año. Más en España que en Francia, pero es una cantidad de agua enorme. La mayoría del uso consumptivo se realiza además fuera del Pirineo, es decir, es una zona de montaña que exporta un recurso que se utiliza mayoritariamente más abajo. Sobre todo se utiliza, la mayor parte del uso consumptivo está en la agricultura de regadío, pero hay otros usos muy, muy, muy importantes. Bueno, este es el uso agrícola que se centra sobre todo en la parte sur de los Pirineos, en la parte española, en todas esas grandes áreas de regadío donde se consumen más de 6.000 hectómetros cúbicos cada año. Pero también, muy importante, el abastecimiento urbano, el uso industrial. Pues bueno, esto demuestra la gran importancia estratégica de los recursos que se generan en este territorio de montaña. Dentro de la propia cordillera, los usos más importantes no son los consumptivos, sino los que llamamos no consumptivos, por ejemplo, la producción hidroeléctrica. Hemos hecho un inventario de todas las centrales hidroeléctricas que hay en los Pirineos y su potencia instalada y su capacidad de producción anual, ¿no? que es enorme, son 11.500 gigavatios hora al año. Otro recurso estratégico, aunque en cuanto a consumo es muy pequeño, es la producción de nieve para el tema de las estaciones invernales, las estaciones de esquí. Entonces, estos son los usos más importantes que hay también dentro de la cordillera. ¿Cómo se gestionan estos recursos? Pues fundamentalmente mediante infraestructuras que son presas y embalses, que también hemos hecho un inventario de todas las infraestructuras de este tipo que hay en los Pirineos. De nuevo, hay un desbalance entre la parte francesa y la parte española, porque en la parte española, al ser más seca, pues hay embalses mucho más grandes y sistemas mucho más complejos de gestión, que luego tiene sus condicionantes y condicionará las opciones de adaptación que hay a ambos lados de la, ambas vertientes de la cordillera. Pero bueno, por aquí paso muy rápido, simplemente a modo de introducción, porque lo que nos interesa, creo, en esta charla es ver en el contexto del cambio climático qué es lo que podemos observar ya y qué es lo que podemos esperar de cara al futuro. Entonces, una de las actividades que hemos realizado en el proyecto ha sido crear una red de estaciones de aforo. Hay seis administraciones hidrológicas en todo el terreno del Pirineo que mantienen estaciones de aforo. Pues hemos ido detectando aquellas que representan un régimen natural o seminatural, es decir, que tengan poca influencia antrópica en su cabecera y que tuvieran una longitud de al menos 30 años, como nos han explicado en la presentación anterior, Santiago.
Hemos llegado a hacer esta red de 88 estaciones de aforo en régimen natural o seminatural que nos permiten estudiar cómo han evolucionado los caudales de los Pirineos en las últimas décadas. Es decir, estamos observando qué es lo que ya se puede observar. Hemos hecho un informe detallado de cada una de estas estaciones de aforo. Aquí os presento solamente un ejemplo, porque la idea es que cualquiera que esté muy interesado en una estación en concreta pues pueda acudir al geoportal y descargar este informe. Pero, a modo de resumen, lo que sí os puedo contar, claro, hemos ido partiendo el tiempo en distintos periodos, porque si nos remontamos hasta 1950, por ejemplo, pues el número de estaciones que tienen series tan largas pues es más reducido. Entonces, conforme vamos acortando la serie y la vamos aproximando más hacia el presente, pues tenemos más datos, pero por el otro lado, menos representativas son las series. Bueno, ¿qué es lo que nos interesa aquí de este gráfico? Pues fijarnos, por ejemplo, en el Q50, que es el percentil 50 que nos acaban de explicar, Santiago en la presentación anterior. Es la mediana, ¿no? Representa un poco los caudales medios de estas estaciones de aforo. Aquí los triangulitos rojos que apuntan hacia abajo indican un descenso de caudal, ¿no? Fijaros que las tendencias significativas de descenso de caudal son predominantes en todo el territorio pirenaico, excepto si nos centramos solo y nos circunscribimos a las últimas dos o tres décadas, en el que hay menor cantidad de tendencias significativas, pero también es porque el periodo es demasiado corto como para detectar estas tendencias. Aquí hemos calculado muchos indicadores de caudal. Quizá nos interesa también el VCN3, que es un indicador de los caudales de estiaje, los que se producen en el verano, que son los caudales bajos y que nos marcan pues, las situaciones de sequía, que también tienen un marcado descenso. Es decir, los caudales del Pirineo en los últimos 50-60 años están experimentando un retroceso, un descenso, y sobre todo los estiajes están siendo cada vez más prolongados y más intensos. Bueno, voy a saltar esta diapositiva porque si no, casi no vamos a tener mucho tiempo. Esto es una especie de resumen, pero muestra lo mismo, pero mes por mes. Nos muestra que son los meses de mayo a octubre, los meses en los que más desciende el caudal. Es decir, en primavera, invierno no se aprecia tanto este cambio, pero es en los meses de verano, sobre todo, cuando más se aprecia este descenso de los caudales. Ahora veremos un poco el porqué, ¿no? Es decir, se está produciendo sobre todo un cambio de régimen de los ríos y está muy asociado a la evolución de la nieve que veíamos anteriormente. Entonces, lo que nos interesa es, podemos evaluar, estimar cuáles son los impactos del cambio climático en los ríos de los Pirineos y sobre todo en los caudales y en los recursos hídricos. ¿Qué nos va a deparar? Bueno, pues para poder contestar a estas preguntas y para poder establecer estrategias de adaptación, pues tenemos que evaluar, ¿no? Entonces, aquí hemos seguido una estrategia de modelización, es bastante común, vamos. Lo que hemos hecho ha sido basarnos en 6 proyecciones de clima futuro, es decir, 6 modelos climáticos globales regionalizados, que son los que aparecen aquí. No voy a detallar cada uno de ellos, pero bueno, lo que quiero mostrar en esta diapositiva es que cada uno de estas proyecciones pues tiene una diferencia con respecto a las demás. El hecho de utilizar 6 es para poder capturar la variabilidad que existe entre los distintos modelos. Hemos utilizado 2 métodos de downscaling diferentes a partir de estas 6 proyecciones y además hemos aplicado 2 modelos hidrológicos muy diferentes. Uno de tipo conceptual, que es el SWAP, y otro de tipo de base física, que es el SASER. De esta manera también queremos capturar la incertidumbre que proviene de utilizar un modelo u otro, porque al final no nos interesa hacer una predicción como si fuésemos adivinos, sino nos interesa conocer qué rango de incertidumbre tienen nuestras previsiones. Algunos resultados que vais a poder consultar en este informe final y también en ese geoportal. Bueno, he resumido aquí algunas de las variables que creo que son más interesantes. En estas gráficas, van a ser todas iguales, así que voy a explicar la primera.
Tenemos aquí distintos horizontes temporales, el horizonte, digamos, de futuro próximo, 2011 a 2040, en la segunda fila un horizonte de futuro medio, 2041-2070, y en la tercera fila el horizonte lejano, finales de siglo. Luego, por columnas, tenemos RCP-4.5, que es un escenario de emisiones en el cual se supone que a partir de 2040 conseguimos frenar el incremento de las emisiones de efecto invernadero de origen antrópico. Y luego, en la segunda columna, el RCP-8.5, que es un escenario en el cual las emisiones de efecto invernadero siguen creciendo a lo largo de todo el siglo XXI, es decir, es más pesimista. Lo que representamos en los mapas es la mediana de todas esas simulaciones que os hemos dicho que hemos utilizado, de esos 6 GCMs con 2 downscalings y con 2 modelos hidrológicos diferentes. En este caso es la temperatura, y en la temperatura no hay mucho desacuerdo. Todos los modelos nos dicen que va a haber un incremento de temperatura que oscila pues, entre más un grado. Esto es la media anual, lo que se está representando aquí, pero oscila entre más un grado en el RCP-4.5 y el horizonte más próximo, hasta 2,5 grados a finales de siglo en el escenario menos optimista. Si nos vamos a, por ejemplo, la variable precipitación, aquí ya entramos en algunos desacuerdos. Ya sabéis que hay mucho acuerdo, un acuerdo muy fuerte entre los modelos en que van a subir las temperaturas, pueden variar en el cuánto van a subir, pero no en el signo. En el caso de la lluvia es diferente, la precipitación es mucho más compleja y los modelos pues varían mucho entre unos y otros. Algunos modelos nos indican que, yo qué sé, la ciclogénesis de tipo mediterráneo se va a intensificar en esta zona, mientras que otros modelos nos están diciendo que va a disminuir. Entonces, en los mapas expresamos mediante un rayado cuando no hay acuerdo entre los modelos, es decir, unos dicen que va a aumentar y otros dicen que va a disminuir. Lo interesante es ver cómo estos forzamientos, temperatura y precipitación, se van a traducir en los distintos elementos del balance hidrológico. Perdón, que no lo he explicado. En la parte derecha de la diapositiva tenemos cómo estos cambios, que en los mapas son a nivel anual, a nivel de medio, pues cómo se traducen a lo largo de los meses, en lo que es el ritmo estacional de enero a diciembre. En la parte de abajo lo tenemos en valores absolutos y en la parte de arriba lo tenemos en valores relativos. Por ejemplo, en la precipitación pues vemos que sobre todo los descensos de precipitación pues se producen en lo que es primavera, verano, otoño, es con cierta congruencia entre los modelos. De nuevo aquí la línea continua roja es la mediana de todos los modelos y las simulaciones, y las líneas discontinuas en este caso son los percentiles 10 y 90. Es decir, es una especie de rango de intervalo de credibilidad que llamamos, que nos expresa la diferencia, la variabilidad entre unos modelos y otros. La línea azul representaría el clima actual, es la media del periodo de referencia 1981-2010, con el cual podemos comparar la línea roja, que es la que representa la situación futura. Bien, con estos cambios en precipitación y sobre todo en temperatura, ¿qué va a ocurrir? Pues bueno, la fusión nival, la acumulación de nieve y su fusión va a cambiar mucho. En la presentación anterior veíamos esas gráficas de cómo la nieve se va acumulando a lo largo de la estación y luego se funde. A nosotros, de cara a recursos hídricos, nos interesa sobre todo el aporte que hace la fusión nival a los caudales, que es lo que estamos representando en esta figura, y se ve que el aporte de la fusión nival va a descender en todos los escenarios y en todos los horizontes temporales. Solamente hay cierta incertidumbre en el horizonte más próximo, en el horizonte temporal más próximo y en el escenario RCP-4.5, en el cual hay menos desacuerdo. Pero conforme avanzamos en el futuro o nos vamos a escenarios de emisiones menos optimistas, pues el acuerdo es unánime, vamos. Va a haber cada vez menos aporte de fusión nival a los caudales. Esto va a cambiar profundamente el régimen de los ríos. Es decir, esto ya se está observando. Estos caudales altos de fusión que eran típicos de finales de mayo, junio, cada vez se adelantan más en la estación. Ahora se van a ir produciendo en abril, mayo y cada vez van a ser menos importantes. Esto lo vamos a ver. A ver, yo creo que, bueno, estos son los cambios en el paquete nival, en la acumulación media de nieve, que también evidentemente pues va a sufrir mucho. Si lo vemos en valores porcentuales, pues nos estamos yendo a valores del 50%
o incluso menos, bueno, 50% en los meses de invierno en la mayoría de los escenarios, o incluso menos. Es decir, va a haber mucha menos acumulación nival, mucho menos aporte nival a los ríos, y esto nos va a producir pues, cambios, como os comentaba antes, en la generación de caudal y, por lo tanto, en el régimen estacional de los ríos. En el sentido de que va a haber probablemente caudales iguales, a pesar del incremento de temperaturas y todo esto, durante el invierno va a haber caudales iguales o incluso superiores, porque gran parte de esa nieve, que no va a ser nieve, va a caer como precipitación líquida y, por lo tanto, va a convertirse en mayor generación de caudal. Pero, en cambio, la fusión, los caudales de fusión van a ser menos importantes, se van a dar antes en la estación y, por lo tanto, los estiajes, esos periodos de aguas bajas que hay en verano, van a durar más tiempo, van a ser más intensos. Aquí vemos algo parecido, pero por tramos de ríos. Pues los cambios que va a haber en aportación hídrica, en hectómetros cúbicos, vamos, para entendernos, en volumen de agua producida. Es un poco la misma información anterior. No me quiero extender mucho, así que estoy yendo un poquito rápido. Por supuesto, a nivel ambiental, esto va a tener una importante repercusión, porque va a disminuir también, y podemos ver aquí los valores, va a disminuir también, decía, la cantidad de agua que se almacena en el suelo, lo cual va a implicar cambios en la aridez. Va a haber un incremento de las condiciones de aridez. Esto es muy interesante observar que depende bastante de la altitud. En las zonas más altas va a haber una disminución de la aridez, paradójicamente, mientras que en las partes medias y bajas de la montaña va a haber un incremento de la aridez. Esto es así porque en las zonas más altas, en estos momentos, se da la paradoja de que la aridez está condicionada por la temperatura, por un exceso de frío, no por una falta de agua, lo cual hace que la actividad de la vegetación pues, no sea posible, mientras que en el futuro sí va a ser posible y va a hacer que, paradójicamente, ahí las condiciones de aridez en alta montaña pues, sean menores, ¿no? Bueno, no sé si me he excedido en el tiempo, he intentado que no fuera así, pero espero en cualquier caso que quede tiempo para contestar algunas preguntas. Vale, muchas gracias. Devuelvo la palabra. Hola, bona tarda. Soc el Pere Buixó de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Treballo bàsicament en temes d'enginyeria geològica i mitigació de risc. I us presentaré tota una línia de treball que, a més, l'hem engalzat amb el projecte PIRMUF i, sobretot, és enfocar les esllavissades des del punt de vista regional. És una visió que ja, jo crec que cada vegada es anirà imposant, perquè ja no parlem d'esllavissades, sinó de crisis d'esllavissades. I per què és això? Doncs perquè en determinats moments es concentren molts moviments al terreny. Bueno, procedeixo. I també, com que les esllavissades són una cosa una mica estranya, també faré una mica de didàctica de l'esllavissada, que jo crec que anirà força bé a tothom. Vaig a compartir el PowerPoint, si puc. Va, doncs, com us deia, aquesta línia de treball, diguem, li hem donat un impuls en el marc del projecte PIRMUF, que és un Interreg PUC-TEF. Els socis han set la gent de l'UPC, Andorra Recerca i Innovació, la gent del BRGM i CEREMA. He començat amb un petit vídeo, espero que es reprodueixi bé, en el qual veureu diferents tipus d'esllavissades que han afectat els últims 10 anys a Catalunya, bàsicament. Com veureu, les esllavissades són fenòmens molt energètics. Si es produeixen en el medi rural, passen bastant desapercebudes, però quan afecten, sobretot, infraestructures, doncs causen prejudicis bastant importants. Això, per exemple, és la del Pont de Bar del 80-10, això és una que va al 20-20. I, bueno, normalment tenim efectes sobre infraestructures, però també poden afectar cases, etcètera, etcètera. I això és corresponent a Glòria.
Vale. Doncs què són els episodis múltiples? És possible que centenars d'esllavissades es donguin alhora en un període molt curt i en una extensió més o menys determinada? Doncs sí, més o menys això s'ha descrit. I al Pirineu, per exemple, destaca l'episodi del 1907 que va afectar el Pallars Sobirà Alta Ribagorça, l'episodi del 1937, just durant la Guerra Civil, que està molt ben documentat pel Servei Meteorològic Català. Un episodi molt dramàtic l'any 1940 que afecta el Ripollès o Conflent i que va produir l'esllavissada de la Vallenosa, una de les més grans del Pirineu català. Després, el 63, també la zona de Vall d'Aran, Ribagorça. I després arribem a la del 82, que és un episodi emblemàtic, perquè a partir del 82 ja es comença sistemàticament a estudiar les esllavissades i inventariar-les. El 96, també la zona del Pirineu Central Català. La que ja ha parlat el Santi, el 2013, que afecta sobretot a la Vall d'Aran. I finalment, el Glòria, que té una gran extensió i també genera esllavissades sobretot a la zona del Vallès, Baix Montseny i Montseny. Aleshores, aquí ara ve la part de didàctica de les esllavissades. Realment tenen una taxonomia molt difícil, les esllavissades, però bàsicament què són? Doncs són masses de terreny que es precipiten pendent avall per efecte de la gravetat. Efectes pràctics a nosaltres, i simplificant molt la seva dinàmica, parlem de tres tipus essencials, que és la caiguda de roques, està dominada per fragmentació, caiguda lliure i rebot, els lliscaments, que el sòl es comporta de forma plàstica i té una velocitat molt més lenta, i els fluxos d'esbaldregalls, el qual la física que domina aquest tipus d'esllavissades és la dinàmica de fluids no newtonians. Aquí us ensenyo un petit vídeo de... Això són unes purgues que es van fer posterior a l'esllavissada del 12 de març del 21. Veureu que aquí hi ha uns operaris que estan intentant purgar perquè no cal controlar. Es produeix el despreniment, la gran massa cau, es fragmenta, es fa mil trossets i afecta a l'infraestructura. Aquest seria el primer tipus d'esllavissades i això en diem la caiguda de roques o despreniments. Si anem al segon tipus, i aquest petit croquis que il·lustra com es produeixen, per efecte de la pluja, aquesta pluja satura el terreny, canvia les pressions i per un conjunt de factors el terreny esdevé inestable i es produeix un tipus de trencada. Bueno, doncs aquest és el que va passar l'any 82 a Pont de Bar, amb l'episodi aquest del 82, en el qual, diguem, l'erosió del Segre, al peu d'un vessant, va activar un antic esllavissament que va assolir un volum de 10 milions de metres cúbics. Arrel d'aquesta trencada, doncs es va haver de refer pràcticament un quilòmetre i mig de carreteres i, a més, el poble de Pont de Bar va haver de ser traslladat perquè el terreny on estava l'antic poble va quedar totalment, no s'acabava d'estabilitzar. Finalment tenim les de fluxa, que veureu que també són diferents. Ara ens situem a Sanet, a la vall del Rebaixador. Aquí l'UPC té instrumentat aquest canal, de manera que quan es dispara una esllavissada tenen unes càmeres i són capaços de gravar-ho. Aquí sembla una torrentada normal, però veureu que per la part superior es comença a produir un moviment i es produeix, abans en deien, una lava torrencial, amb la nomenclatura antiga, però és ben bé això, és com una lava de pedres que va avançant. Això seria el que s'anomena un flux d'esbaldregalls, que a més són molt energètics amb una gran capacitat de dany. Clar, el que ens interessa primer de les esllavissades és establir la seva magnitud. I aquí la literatura, a l'haver-hi tants fenòmens diferents,
No hi ha hagut un acord de dir gran, petita, mitjana. Hi ha hagut diferents intents. Des de l'Institut, nosaltres, per simplificar-ho, proposem una escala qualitativa que va de l'M1 a l'M5, de mida desllevissada. Més o menys, aquest increment de M1, M2, M3 és exponencial. O sigui, que un M2, similar als terratrèmols, quan saltem un d'aquests nivells, passem a un nivell d'energia bastant superior. Però ara ens centraré només, aquest és el cas de caiguda de roques, o que, quines són les variables que estudiem per establir la magnitud i com l'establim. La magnitud més petita, l'M1, suposem que és una roca que té una massa d'una dècima de tonelada, 5 quilos, que pràcticament no té fragmentació i que cau d'una alçada d'uns 5 metres. I a més, té poc recorregut. Bueno, agafa poca velocitat. Seria un bloc petit aïllat o un bloc gran, però que pràcticament no es mou, no desenvolupa energia. Mentre que si anem a l'escala M5, ja tindríem masses de més de 100.000 tonelades. El bloc més gran que no es fragmenta, tenim molta fragmentació, però hi ha blocs que no es fragmenten, que poden arribar als 10 metres cúbics, i la caiguda d'aquest despreniment pot ser de 500 metres d'alçada. Ja agafen grans velocitats el recorregut i, a més, la dinàmica de modelització ja no és la clàssica de rebot, etcètera, etcètera. Què passa? Establir aquesta magnitud des del punt de vista de les unitats físiques és bastant complex. A més, hem de comparar tres fenòmens físics bastant diferents, els debris, amb les caigudes, amb els lliscaments. Aleshores, nosaltres des de l'Institut el que hem fet és fer una aproximació per danys. Aquestes esllavissades, amb la seva capacitat de desenvolupar energia, quins danys poden generar? I, bueno, és més o menys complex, hem agafat 5 elements, danys sobre edificis, sobre infraestructures i vehicles, sobre les persones i sobre el medi natural, quina és la cicatriu que deixen. Bé, doncs les M1 pràcticament no tenen un efecte sobre els edificis, les M2 comencen a causar danys funcionals i alguns danys estructurals lleus. A partir d'aquí hi ha una zona afectada per esllavissades M2 i hauria de començar a ser descartada sense protecció per l'urbanització. L'M3 ja causa danys funcionals greus i estructurals moderats. L'M4 ja són danys estructurals greus en edificis i l'M5 pot destruir conjunts d'edificis. Si anéssim a les persones, com que també tenen velocitats molt diferents, molts cops aquí quan hi ha l'asterisc diem que són les ràpides, pot ferir una persona en un espai obert. I fins a l'M5, la supervivència de les persones amb les esllavissades doncs, es deu a circumstàncies aleatòries si sobrevius. Aleshores, aquí tinc 5 diapositives il·lustrant cada una de les magnituds, però només aniré a la primera i a la 5 per no gastar tant de temps. Però també per il·lustrar que les més petites doncs, també són perilloses. Per exemple, aquí tenim el 2003, ens situem a Santa Cristina d'Aro, a la cara del senyor Ramon, doncs, un despreniment d'una massa rocosa més o menys d'aquesta paret es va fragmentar i un d'aquests fragments petits va impactar amb una persona que estava, un banyista, i provocant-li la mort. Per altra banda, dins les infraestructures, tot i ser petites, ja veiem que impedeixen el pas d'un cotxe o, per exemple, un servei de tall, són capaços de tallar la comunicació. Quan se'n produeixen moltes de cop afectant a carreteres, vol dir que ens queden carreteres inutilitzades, en situacions normalment de pluges intenses. Si anem ja a les M5, en destacarem dues. Una és el 2018, aquest allau de roques que va afectar a Sant Esteve de la Sarga. Es va fixar el volum amb uns 20.000 metres cúbics, o que són 50.000 tonelades. Va provocar 2 mesos de tancament de la carretera, més una inversió bastant alta, diguem, per tornar-la a posar funcional, i a més amb la mala sort que va provocar 2 víctimes mortals. Després una altra esllavissada també emblemàtica, que és la de Puigcercós Vell. Aquesta és del segle XIX, 1881, també hi ha un episodi de pluges intenses.
Es calcula que va tenir un volum de 200.000 metres cúbics i el poble de Puigcercós, sortosament, crec que aquí no es van produir víctimes, però el poble, arrel d'això, va començar a tenir unes esquerdes bastant importants i va ser, es va abandonar, es va construir de nou. I que, bueno, més enllà de la magnitud 5, doncs, és possible les llevissades de magnituds més altes, doncs, sí, les que poden destruir pobles sencers, obliterar valls, etc etc. Grans represes als rius. Aleshores, aquí us he posat l'exemple del Nepal, del terratrèmol del Nepal. Això és la vall de Langtang abans i després del terratrèmol. Una gran part de la muntanya es va esllavissar i va cobrir tota aquesta vall, el material que es va generar, i es calcula que van perdre la vida unes 242 persones. Vale. Per què ens interessa estudiar aquests períodes que se'n produeixen moltes esllavissades de cop? Bueno, perquè si coneixem els factors desencadenants i on es produeixen, doncs podem fer una previsió a nivell de plans de preparació i d'emergència. Ara, actualment, tenim l'INUNCAT i les esllavissades a Catalunya, els plans d'emergència s'inclouen dintre de l'INUNCAT, però més enllà de la taula de crisis no tenim eines. I quines magnituds assoleixen aquests episodis? Bueno, doncs teòricament podríem dir la magnitud de l'episodi seria la suma de totes les esllavissades que es produeixen durant l'episodi. Però què passa? Això realment, aquests inventaris són complexes de tenir i després s'han anat amb altres aproximacions. Per exemple, doncs el número d'esdeveniments simples indiquen una escala de 1 a 7 o també correlacions amb quan són provocats per terratrèmols relacionats amb la magnitud del terratrèmol. Què passa? Que això realment, i sobretot nosaltres que volíem fer un treball històric, ens és molt complex d'establir. Aleshores sí que en la recopilació que vam fer vam veure dos paràmetres que ens semblaven interessants, que era l'extensió de l'episodi en tota l'àrea regional en què s'extén i quina era la magnitud de l'esdeveniment més gran. Quin avantatge té això? Que l'esdeveniment més gran normalment està en cròniques, queda ben reportat, ja sigui en diaris, en ajuntaments, arxius. Aleshores establim una doble entrada en la qual tenim la magnitud amb l'extensió, que també torna a ser logarítmica, de 0 a 100, i la magnitud de l'esdeveniment major, i obtenim aquesta matriu, que en el fons és una matriu doble logarítmica. Què ens permet això? Doncs classificar el conjunt d'episodis en groc que hi ha hagut al Pirineu, i a més vam fer tot el treball de comparar-los amb episodis a escala global. Per exemple, el del 82 té una extensió, per classe d'extensió és 3 i la magnitud de l'esdeveniment major, que és el de Pont de Bar, és 4. Per tant, aquí veiem que és un episodi de grau 4, que és el màxim que hem obtingut a Catalunya. El de la Vall d'Aran del 2013 és d'una extensió molt més petita. Bueno, segueixen una extensió 3, però la magnitud de l'esdeveniment és 4. Per tant, es queda amb un 3. Després, el Glòria, tot i ser molt extens, perquè va afectar realment a una extensió molt, molt àmplia, doncs els esdeveniments que es van produir van ser tots el més gran va ser de magnitud 3, que són aquests dos que es marquen aquí en vermell. Bueno, costa de veure, però són aquests. Per tant, el Glòria, a nivell de magnitud de moviment de terres, seria comparable al de, tot i que és molt més extens, comparable al de la Vall d'Aran. Quins factors determinen on succeeixen? Doncs, bàsicament, la litologia, el pendent del terreny, la geomorfologia i els usos del sol. Tots aquests elements generen el que en diem la susceptibilitat del terreny a esllavissar-se. I què els desencadena? Bueno, ja ho he anat dient, els més grans, els terratrèmols. Tot i que a Catalunya, si n'hi ha hagut, s'hauria d'estudiar i seria difícil
trobar, pot ser que n'hi hagi hagut algun relacionat amb terratrèmols, doncs aquests dos terratrèmols més antics, però generalment són els temporals de pluja i en determinats casos la fusió de la ràpida de neu, com va passar en l'esdeveniment del 2013 a Vall d'Aran. Tenim el mapa de susceptibilitat, però l'hem de validar. I com el validem? Doncs bàsicament amb els inventaris. Els inventaris, això és una feina que fa l'Institut de recollir tots aquests inventaris. S'ajunta una cosa que es diu el CIRC. Però l'inventari què ens ensenya d'una manera molt ràpida? Bueno, que la majoria de d'esllavissades són petites, de les més grans en tenim poques. Tenim moltes M1, M2, M3, etcètera, etcètera, que majoritàriament tenim despreniments a Catalunya i després, quan ho fem amb la línia temporal, aquest pic d'aquí és el 82, veiem que a partir d'aquí ja tenim molta més granularitat perquè hi ha una feina sistemàtica de recollida d'aquesta informació. I l'altra, la pluja, els llindars d'activació. Aquest treball es va fer conjuntament amb el grup del CRAI, de l'UPC, i el que es va fer va ser reconstruir les pluges del 63 a l'actualitat, a Glòria, a partir de l'any 2000 amb més resolució, del 2000 cap al 63 amb menys resolució, però sí que a cada punt del territori amb aquesta reconstrucció es converteix en un punt de mesura de la pluja. I sí que em va bé aquesta per ensenyar això de la susceptibilitat. Si mirem aquest element d'aquí, que és el Glòria, veiem que a l'esquerra la màxima concentració d'esllavissades es produeix en aquest punt que coincideix amb les zones de màxima precipitació acumulada dels models reproduïts. Però, en canvi, aquí que tenim també concentracions molt altes, tenim nivells més baixos d'esllavissades. Què vol dir? En el fons, això ve a dir que en aquest sector el terreny és molt menys susceptible a produir esllavissades. Aleshores, a través de la reconstrucció dels períodes històrics, aquí veiem les dues, aquesta és la reconstrucció del 82, amb aquest píxel de 3x3 i el 2008 amb píxel 1x1, són dos episodis. El 2008 és un episodi molt petit que hi va haver a Cercs, que es representa aquí. Cada una d'aquestes cel·les està representada en color blau aquí i aquests números són els números d'esllavissades que s'hi han produït. Aleshores, som capaços de traçar una línia, el que en diem un llindar, en anglès un threshold, de partir de quan a quina pluja excedent es produeixen esllavissades, a partir de quina durada i de quina pluja acumulada. I això ens vesteix, ens dona ja les pistes per saber on passaran en el futur. Tenim els mapes de susceptibilitat validats per als inventaris. Tenim encara poques corbes de llindar, però estem treballant amb aquestes corbes i som capaços de fer prediccions a 24, 48 hores de pluja i també pluja acumulada. Això vol dir que combinant tots aquests paràmetres comencem a estar en disposició de saber on ens passaran les esllavissades per un determinat episodi. I bueno, per saber-ne una mica més, arrel del projecte PIRMOVE s'ha doncs, editat una monografia que es diu els episodis regionals d'esllavissades dels Pirineus. També hi ha tota la tasca que va fer l'Institut de Recollida de Dades d'Oglòria. Ja, si anem als incunables, també hi ha a partir de l'efecte dels aigats del 82, que és un treball que es va publicar el 83 de l'antic informe, l'antic servei geològic, diguem que som els seus hereus. Bé, això és tot i moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Bueno, jo soc l'Agnès Lladós, treballo també a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, però des del Centre de Suport Territorial dels Pirineus, aquí a Tremp. I us explicaré la xarxa de mesura de paràmetres físics del sòl, que és una mètrica també el que sistemes de monitoreig de diferents recursos que tenim, en aquest cas dels sòls. Comparteixo aquest projecte, bueno, us ho explicaré jo, però el fem conjuntament sobretot amb la Lola Boquera i amb altres companys d'aquí de l'Institut.
Us explicaré una mica el projecte, la descripció de les estacions que fem servir a la xarxa, l'accés a les dades, les aplicacions, que serà més relacionat amb el que han explicat el Santiago i el Pere, i els nous reptes de futur que tenim. Nosaltres ara parlem dels sòls. Els sòls no hem d'oblidar que és un recurs natural molt sensible al clima. Llavors, sí que quan parlem de canvi climàtic, de seguida pensem en la vegetació o les espècies que estan afectades, però el sòl també és, bueno, és molt important perquè és la base de la nostra alimentació i també per l'estocatge del carboni, que ara també bueno, ens toca de prop. Com va sorgir el projecte? El projecte va sorgir el 2013 en una col·laboració amb el Departament d'Agricultura dels Estats Units, perquè als Estats Units li donen molta importància a l'estudi dels règims climàtics del sòl i allà està molt estès tenir mesures d'aquest tipus per tot arreu. Llavors, fruit amb la seva col·laboració, vam establir una sèrie de sensors. El que passa que vam veure que eren molt inestables perquè se'ns feia malbé, quan anàvem a recollir les dades doncs ja s'havien perdut. I vam decidir implantar unes noves estacions semiautomàtiques en vinyes del Pirineu i del Prepirineu. El projecte va començar en camps de vinya, que estem continuant, us explicaré també com evolucionarem, perquè també és un cultiu que s'està adaptant al canvi climàtic. Són cultius que estem buscant zones més altes per poder adaptar-se a aquests canvis de temperatura i humitat. L'objectiu del projecte bàsic de la xarxa aquesta que disposem és definir el règim climàtic dels sòls. Però podran ser, quan tinguem dades suficients, podrem utilitzar aquestes dades per fer altres estudis, tant sigui ambientals com de canvi climàtic. Paral·lelament, puntualment també són útils a nivell agronòmic, però no és l'objectiu de la xarxa. En aquest projecte, dins del cartogràfic hi participen diverses unitats. Nosaltres des del Centre de Suport Territorial sí que fem la coordinació, la cerca d'ubicacions i l'espai més administrativa, però de la unitat de sòls ens ajuden a descriure els sòls, a analitzar una mica els resultats que obtenim i com afecten i el per què tenim resultats diferents depenent de la xarxa i de l'estació. Tenim la unitat d'instrumentació, que són els que ens ajuden a la instal·lació de les estacions, el manteniment, la recepció de dades. I finalment tenim l'àrea d'innovació que ens ajuda, ens han dissenyat un visor per distribuir les dades i bueno, compartir-les. Aquest seria l'esquema de les nostres estacions. La part principal, que no es veu, però està aquí en aquesta fotografia, són aquests sensors que estan distribuïts a diferents profunditats del sòl, a 5, 20, 50 i 100 centímetres. Bueno, hi ha sòls que no són tan profuns i només ens han quedat en 3 sensors. A nivell edafològic, a nivell del sòl, de fet ens interessa a partir dels 20 centímetres, perquè els primers 5 centímetres l'aigua flueix molt ràpidament. Però hem afegit aquests sensors a 5 centímetres perquè com tenim doncs, els nostres companys de teledetecció, d'observació de terra, que fan estudis amb imatge satèl·lit i amb els sensors aerotransportats, ens van demanar que fiquéssim aquest sensor per poder comparar les dades i poder fer projectes conjunts, que també us ho explicaré. Llavors, tenim aquests sensors enterrats, però després tenim tota una sèrie de sensors ambientals, no? Tenim la temperatura i la humitat ambiental, el pluviòmetre, un piranòmetre. Després tenim la placa solar, que és el que ens permet ser independents energèticament. I després, en aquest armari, disposem del data logger i l'antena. Aquests són els elements que ens permeten doncs, transferir les dades de forma automàtica cap a la nostra seu. No us espanteu, i aquí hi ha molta informació, no és perquè la veiem, és perquè us feu una idea que quan nosaltres anem a fer una instal·lació d'aquest tipus, el primer que fem és una descripció del sòl, perquè serà molt diferent com es mourà l'aigua o com es retindrà l'aigua, depenent del sòl que tenim. Si és un sòl amb molta argila o amb molts elements grossos, doncs canvia molt la retenció d'aigua i ens permet entendre els resultats, perquè si no veurem que en una mateixa pluja, en un mateix clima, els resultats de les estacions són molt diferents i això depèn d'aquest sòl que tenim. Actualment, disposem de 14 estacions, ja us he dit que són totes de moment en camps de vinya, Pirineu, Prepirineu,
Aquest any estem ja buscant les ubicacions per les dues següents i bueno, la idea és, el nostre ritme més o menys són dues estacions a l'any. I ara posarem, com tinc confiança plena amb... Ah, no, no em funciona. Mira. Sí, ho farem en directe. El visor, va? El visor aquest que eren, podem compartir totes les dades mitjançant un visor, que està obert a la pàgina web de l'Institut, la trobareu. Podem distribuir, podem veure les dades en gràfic. Per exemple, si vaig a la Serra de Costa Ampla i a mi m'agrada veure la humitat del sol i la pluja total, com varia, i fiquem que no sigui massa llarg, 3 mesos. Llavors aquí em generarà la gràfica. Veieu, aquí m'està ensenyant aquestes barres grises, espero que pugueu veure, seria la pluviometria. Llavors, els diferents colors són els sensors d'humitat. En aquest cas, només veiem la humitat del sol. Llavors, si veieu, a 5 centímetres, doncs aquesta humitat varia molt. Quan hi ha una pluja, puja, però després va baixant ràpidament. En canvi, als 20 centímetres sí que puja, però després es va mantenint. I puja, es va mantenint. A 50 centímetres, aquesta pujada és encara... es va fer un poc a poc, ¿vale? Perquè va acumulant l'aigua que va baixant dels altres centímetres, diguéssim. I finalment, a la profunditat d'un metre, en aquest sol es varia. Hi ha sols que a un metre gairebé no veiem diferències. A vegades està tot l'any en la mateixa quantitat d'aigua. I en aquest cas sí que es va pujant a poc a poc. ¿Vale? En el visor també et permet ficar-te... bueno, de fons, altres mapes. Per exemple, pots veure el mapa de sols segons la Soil Taxonomy o segons la World Reference Base. Pots veure el règim de temperatures, el mapa de humitat dels sols. Llavors, si vas, per exemple, aquest que és el que hem consultat, pots veure l'estació i pots veure aquesta informació defològica una mica més senzilla, perquè aquella era com molt densa. Pots veure el perfil, pots veure quins horitzons es tracta. I aquesta informació te la pots descarregar al teu ordinador i consultar. Val. Aquí era tot això, per si no funcionava, però ha funcionat tot perfectament. I aquest any, així puntualment, hem fet una col·laboració amb l'estratègia New Space de Catalunya, amb el nou satèl·lit que vam fer, que està volant, no?, l'enxaneta, hem fet la primera prova d'ús. Nosaltres, quan anem a buscar les nostres estacions, les ubicacions on anem a instal·lar-la, el primer que mirem és si tenim cobertura de telèfon, perquè, de fet, les dades es transmeten per una SIM telefònica. Llavors, això ens limita. Ens limiten la zona on podem instal·lar les estacions o no. Llavors, vam veure que sí que seria una útil, per exemple, poder utilitzar les dades de satèl·lit per poder ser independent d'aquesta dependència de telefonia mòbil. Llavors, vam fer una prova amb l'estació de Nerets, d'aquí de Tremp. Si veieu aquí la foto de l'estació, aquí dalt hi ha una antena en forma de llauna de Coca-Cola negra. Pues això és l'antena que dona les dades a Nerets. I això serien les gràfiques d'aquesta estació en un període. Com us deia, l'aplicació principal i original de la xarxa és definir el règim climàtic dels sols. Els nostres sols normalment són xèrics, ústics, límit àrid xèric, depèn de la quantitat d'aigua que hi ha durant l'any. I després hi ha els règims de temperatura, que també disposem de sols en els 3 tipus de sol, però normalment són mèsics i com a molt tèrmic. Per calcular els règims climàtics necessitem dades, per fer-ho bé, de 10 anys, 5-10 anys de dades. Clar, les nostres estacions, vam començar el projecte amb les noves estacions. El 2016 vam tenir les primeres 4 estacions. Llavors disposem de 6 anys, com a molt, 5-6 anys de dades. Encara no ens permet fer l'estudi definitiu, però sí que fem l'exercici de calcular els règims climàtics anualment per anar veient com va variant. Altres aplicacions, clar, doncs les estacions donen dades agronòmiques que poden ajudar l'agricultor, sobretot a les estacions
on en el cultiu, doncs, la bodega, disposen d'un enginyer agrònom, doncs se'n treuen més profit, perquè poden analitzar més les dades que tenen de les estacions. Però en cap cas substitueixen les dades de la xarxa agrometeorològica de Catalunya, que els dona altres informacions que són importants per a la fisiologia de les plantes. El que volem fer és, a llarg termini, és estudis mediambientals de canvi climàtic. A veure, el Santi i el Santiago han comentat que necessitaríem dades de 30 anys, no?, per fer estudis de canvi climàtic reals. La idea és anar veient com a mínim els últims anys com estan evolucionant aquestes dades. També tenim dades de moment només a Catalunya, però sí que amb un projecte europeu que hem presentat ara, que ha comentat l'Eva, l'Efebre, el que intentarem és fer xarxa i que altra gent munti estacions d'aquest tipus o com a mínim sensors per poder veure estudis amb més ampli, un territori més ampli. Sí que hem fet col·laboracions amb el departament amb l'àrea de teledetecció del cartogràfic i hem fet una prova pilot, uns vols demostradors amb els sensors que tenim embarcats en satèl·lit. Hem fet una fusió de dades amb diferents sensors per obtenir la humitat del sol a nivell de teledetecció. Llavors, amb les dades de camp, doncs hem pogut validar aquests resultats. Els resultats de moment són bastant exitosos, però s'ha de posar en producció. I d'altra banda, s'està fent el mateix, però amb imatge satèl·lit, però estudiant la viabilitat i els requeriments que requeriria un microsatèl·lit per fer aquest tipus d'estudis d'humitat. Això encara estem en aquest punt, en l'estudi de viabilitat. I ja arribaríem als nous reptes, que és cap a on anem amb aquesta xarxa. I és, la idea és buscar altres tipus de cultius sensibles al canvi climàtic o usos del sol, per exemple, usos forestals o zones protegides. O fins i tot havíem pensat, a nivell edafològic ens interessa molt, hi ha certs sols que ens costa molt entendre com es mou o com varia la capacitat de retenció d'aigua, doncs anar cap a aquests sols que tenim més desconeguts. I això és el que ara estudiarem per veure cap a on anem ja de cara al 2023. Finalment, només esmentar que estem signant el conveni de col·laboració amb la xarxa internacional de dades d'humitat del sol, que és una xarxa a nivell de tot el món, que el que fem és posar en comú les dades que tenim tots per poder fer estudis de teledetecció a nivell més global i general. I bueno, era molt ràpid, però mira, he acabat on time, 40, que és el que estava previst, perquè... Espera, que deixo compartir. Us he de dir que, no sé, que totes les presentacions que he sentit he après molt i m'agradaria, si algú té alguna pregunta, si no jo, em sembla que corregeixen unes quantes. Fins ara no arriba cap pregunta. Així que dono temps a gent que escrigui, però sí que volia aprofitar el Santiago Begueria, que he vist que alguns dels mapes que has mostrat... Tu m'entens el català? Crec que sí. Sí. Cap problema. A les simulacions que has mostrat, donava la impressió que alguna zona, sobretot la zona de Catalunya, no, la part est, que a nivell del futur pues, semblava que s'esperaven unes precipitacions més elevades. I això trenca una mica els esquemes de tot allò vermell que ens has explicat. Això té alguna explicació? O ens dona una llum d'optimisme? O... és una pregunta muy, muy pertinente. Mientras me preguntabas, estaba buscando una diapositiva. A ver si puedo... Ay, no sé si ahora me deja compartir. Bueno, da igual. Pero sí, es uno de los resultados que así de primeras nos han chocado. He intentado comentar, quizá muy rápido porque no había mucho margen de tiempo, pero nosotros hemos cogido diferentes modelos, diferentes proyecciones climáticas, precisamente para capturar esta variabilidad. Evidentemente, nadie es capaz de predecir exactamente cuál va a ser el clima del futuro.
Y, pues bueno, unos modelos hacen bien una cosa, otros hacen bien otra y son diferentes y al final nos dan resultados distintos. ¿Qué ocurre en el Mediterráneo? Pues ahí en el Mediterráneo tenemos una frontogénesis que es bastante local a escala de los modelos estos climáticos globales y que, pues bueno, los modelos lo capturan de distinta manera. Entonces, sí que es verdad que tenía aquí una diapositiva que he eliminado de la presentación, pero que nos mostraba cómo los distintos modelos predicen situaciones muy diferentes para esta zona en concreto. Es decir, algunos modelos consideran o prevén que esta frontogénesis mediterránea va a disminuir su intensidad y, por lo tanto, la precipitación en toda esta región va a bajar, pero es que otros modelos lo que hacen es lo contrario. Conforme se va corriendo hacia el norte, pues toda la influencia del Atlántico Norte, la Mediterránea cobra más intensidad y hace que llueva más. Entonces, ¿qué tenemos al final? Pues tenemos que en esta zona precisamente es donde más disparidad tenemos de previsiones de precipitación. Y cuando hacemos la mediana de todas ellas, pues nos sale un color azul, es decir, unos incrementos de precipitación que son pequeños, son del 2-4%, pero que son de signo positivo, no negativo. También te quiero decir que pasa también muy rápido, pero os comentaba que algunas zonas salen con un rayado en nuestros mapas y es cuando no hay acuerdo entre los modelos y esta es una de esas zonas. Entonces, pues bueno, aquí lo que cabría decir es que hay mucha incertidumbre precisamente en esta zona del Pirineo más oriental, más de influencia mediterránea. Hay una gran incertidumbre, sobre todo en corto o medio plazo, de cuál va a ser el efecto de los cambios de precipitación y es posible que se incrementen un poco incluso según algunas de las proyecciones. Aunque las precipitaciones a lo mejor son de mayor magnitud o no se distribuyen de manera diferente, entiendo. Sí, no hemos analizado, nosotros hemos trabajado porque son proyecciones a escala diaria, entonces no sabemos si también es muy difícil, ¿eh? Los modelos cuando hablan de proyecciones no son muy buenos en predecir la microestructura de la precipitación. O sea, en decirnos, bueno, es que van las precipitaciones de 10 minutos, pero muy intensas, van a aumentar. Esto es difícil, que no lo captura bien, ¿eh? Entonces, bueno, nosotros hemos trabajado a escala diaria y a esa escala no se aprecia esta mayor intensidad absoluta de los eventos. Pero sí puede ser que ocurra eso, porque además este tipo de génesis de precipitación suele ir asociada a aguaceros intensos, no son las lluvias estas frontales de varios días, sino más bien lo contrario. O sea que sí que es posible que ocurra lo que tú comentas. Sí que hemos recibido una pregunta. Comenten, sí que l'emplaçament de l'estació de Núria ha estat emplaçada exactament en el mateix lloc al llarg de més de 30 anys? És una pregunta per Santi Manguan. Hola, doncs fins on jo sé, sí, jo, a mi no em costa cap moviment, sempre he estat a la zona del santuari en un replanet que hi ha, diguem, al nord-est del santuari, justament. No em costa que hi hagi cap moviment de l'estació. Gràcies. Pere, comentant això que deia el Santiago Beguería de l'augment de pluges, entenc que vosaltres, en les vostres previsions, potser sí que llavors hi hauria una tendència major a aquest tipus de llevissades, no? Bueno, aquest tipus de les que deies. Sí, jo crec que pot actuar en diversos sentits i també relacionat amb la feina que fas, Agnès, del que deia de... Primer, com variarà la susceptibilitat, no? Perquè el bosc és un element protector i la vegetació, i si anem a escenaris més àrids, diguem que plou sobre mullat perquè diguem, tenim més capacitat d'erosió, menys protecció d'infiltració d'aigua, que és un dels motors. I per altra banda, també aquest tipus de tempestes, tipus glòria, aquest tipus de ciclogènesis, fa que en llocs que difícilment es veien produït com la zona del Montseny es comencin a descriure aquest tipus de fenòmens. Però, bueno, com bé dieu, són tendències o són coses que observem, però realment no podem anar més enllà d'això. El que sí que jo el que penso és que és molt important recollir la dada
i després fer que les dades juguin entre elles, que siguin interdisciplinars, poder les de pluja, les d'escorrectiu, les d'esllavissades, tots els fenòmens, i perquè en el fons jo crec que hi ha, que veurem és una evolució del paisatge. Tot això es traduirà en una evolució del paisatge i hi haurà una dinàmica diferent a la que hem, a la que coneixem ara. Això és una mica la impressió que tinc jo. Uh-huh. Santi Manguant, sí que sé que has dit que necessitem dades de que, com a mínim 30 anys, no? Però teniu algun mètode per mesurar o establir les tendències climàtiques a partir del gruix de neu? Doncs, bé, ara mateix el que s'està fent amb altres variables és treballar amb mètodes d'indicadors climàtics, com ja han comentat alguns altres dels ponents, i és fixar uns índexs, fixar unes mitjanes i a partir d'aquí doncs buscar aquestes tendències climàtiques, i aquesta és una metodologia que es podria fer servir perfectament amb la neu, el tema dels indicadors climàtics, i que en la mesura en què anem tenint sèries progressivament més llargues, doncs donaran resultats robustos estadísticament. Sí, sí, sens dubte. Molt bé. No sé si algun ponent té alguna pregunta o algun comentari. De públic no m'arriba cap altra pregunta. I si no hi ha cap altra pregunta, donaria pas a... Ah, sí, al Santiago Beguería. Estàs insonoritzat. Ara. Reactivo audio, vale. Es que tarda un poco. No, bueno, comentaros que la jornada me ha parecido súper interesante y me han encantado todas las contribuciones. Y nada, felicidades por estos grandes proyectos que estáis llevando a cabo. Además, yo trabajo también en suelos. En tiempos he trabajado en deslizamientos y en debris flows y riesgos. Así que, bueno, y a mi lado tengo gente que trabaja en nieve. Así que todo me ha interesado mucho. No, tenía una curiosidad para Santi, mi tocayo. Las series que tenéis de datos, claro, son siempre de nieve acumulada, ¿no? Pero sería fácil tener datos individuales de tormentas, ¿no? De cuál ha sido el incremento, básicamente, que tenéis. Porque allí no tenéis pluviómetros calefactados ni nada, ¿no? O sea, medís la altura del espesor de nieve. Pues responc en català. En totes sí. les estacions que tenim, de fet, sí que hi ha un pluviòmetre associat. Ah, vale. El que passa és que molt sovint és complexa, perquè justament el vent en zones d'alta muntanya reomple pluviòmetres, de vegades sí. Té l'efecte positiu, de vegades hi ha l'efecte negatiu. Sí. Per tant, és una lectura complexa. En canvi, el gruix de neu, si la parcel·la està ben triada, sí que és molt representativa de quina és la variació i, per tant, sí que és possible fer estudis de gruixos de neu recent en 24-72 hores. I, de fet, si m'ho porto al meu àmbit, doncs aquests són valors crítics que es fan servir en modelització i que per tant, són d'interès. Hi ha algunes modelitzacions diguem, regionalitzades a escala de tot el Pirineu. Per tant, sí, sí. Poden servir per això. I a més, sí, hi ha els pluviòmetres instal·lats. Uh-huh. Vale, muy bien. No, es que no, es precisamente el fenómeno del undercatch que se produce cuando hay nieve y los pluviómetros, las redes de pluviómetros, pues empiezan a fallar por el tema del viento. Entonces, tener los dos datos a la vez es muy interesante para poder estudiar precisamente eso cuando... Cuando hay nieve y viento, pues ¿qué es lo que pasa? Porque los datos se vuelven locos y no nos dan una imagen muchas veces adecuada. Sí, sí, efectivament. Moltes vegades és precís tenir gent sobre el terreny circulant i que al final et donarà una dada bastant, bastant precisa, no? de quins gruixos tens, perquè hi ha disparitats molt grans en alguns episodis, sobretot amb neus fredes i amb episodis de vent. Vale, muchas gracias. Tenim un comentari d'algú que ens comenta que l'estació de Núria ha sofert alguns canvis d'emplaçament, però molt, molt lleugers, molt poca distància amb un desnivell despreciable.
Això, responent la pregunta del públic. Doncs, si no hi ha res més, passaria la paraula a Antoni Roca, que és el subdirector de Geologia Regional i Geofísica, que farà la cloenda d'aquesta jornada. Moltes gràcies a tots. Sí. Hola, em sent? Perfectament. Sí. Hola, bé. Bueno, crec que en aquesta sessió, bueno, escassament 2 hores, faltant 10 minuts perquè es compleixin les 2 hores, crec que s'ha fet un repàs molt interessant de diferents fenòmens, de diferents aspectes, que realment són els que defineixen els tipus de problemes que tindrem amb el canvi climàtic. Ja dic que està curta, però molt, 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 molt rica. En aquest sentit, voldria agrair a tots els ponents. Crec que han estat unes presentacions realment molt interessants. I bé, jo anava a fer una pregunta abans, que clar, jo estic veient això, les correlacions que hi ha entre unes dades i les altres, cadascú ha estat explicant el seu àmbit, però, per exemple, sí, es veuen les coincidències i les no coincidències entre les dades que presenta el Santi Manguant, per exemple, en quant a inhibició, i les que presenta el Santiago Bellería. Seria molt interessant el poder posar juntes i mirar aquestes correlacions entre aquestes dades. I igualment, doncs, segurament, amb les dades aquestes de dades climàtiques i tot el que ha presentat el Pere Buixó, vaja, que crec que a partir d'aquesta jornada, que és una jornada, estaria molt bé que se seguissin d'alguna manera uns... unes relacions entre els diferents ponents, grup de treball o més endavant presentar un tipus més tipus workshop, aquest tipus d'informació. Com dic, simplement crec que aquesta jornada ha estat molt, molt, molt profitosa i podria agrair en nom del director de l'Institut i en el meu propi a tots els ponents, també per la seva puntualitat realment, britànica, totalment britànica. Doncs això, agrair-los, agrair també en els assistents en aquest acte. I bé, doncs, si no hi ha res més a dir, doncs tancar, gràcies a tots, i tancar aquesta sessió, aquesta jornada.